Avui celebrem un nou ple ordinari. Amb aquest ple s'han aprovat diferents propostes. S'ha aprovat la revisió de l'ordenança dels animals, sobretot perquè la llei de benestar animal s'han d'incorporar. S'ha aprovat el reglament de la residència i del centre de dia. S'ha aprovat una moció de la CUP per revisar el reglament dels mitjans de comunicació. També s'ha aprovat la cessió de l'explotació de les plaques solars de les naus de la brigada, on algun partit polític enèrgicament posa per davant els interessos d'Idetxa que és de l'Ajuntament. Crec que algú s'oblida que Idetxa, igual que Llastres, estan subvencionats per diners públics. Aquests diners públics són de l'Ajuntament, per tant, del poble. És cert que Idetxa tindrà un compte de resultats diferents i també és cert que el poble deixarà de pagar un lloguer d'aquestes naus a Idetxa. Per tant, quedem en paz. I, evidentment, no hem aprovat la moció del PSC d'un òrgan controlador de l'equip de govern.